Pere Carrera mantindrà l'acció de govern del seu predecessor, també republicà Joan Dordes. Carrera ho va dir després de prendre possessió com a alcalde de la corporació del municipi de la Vall de Ribes. Vam fer tot un pla, ja per aquests 4 anys, anirem seguint aquest pla, millorant-ho amb les seves coses, però vull dir, no crec que hi hagi massa dificultat en poder portar a terme la tasca d'alcalde i del regidor, tant amb la seva col·laboració. Doncs, bueno, escoltar, arribar a un acord, no aixecar mai les veus, simplement ser cívic, vull dir, amb una mica d'acord i amb una mica d'il·lusió es poden portar a terme moltes coses. Va ser en una sessió extraordinària i telemàtica del ple que, segons marca la llei, s'ha de celebrar en un termini màxim de 10 dies després de deixar vacant el càrrec per defunció. Es va seguir l'ordre del dia al peu de la lletra. Formació de la mesa d'edat, elecció i proclamació de l'alcalde, que va ser per majoria absoluta del plenari, amb els vots a favor dels 4 regidors. Carrera va escollir la fórmula de prometre per imperatiu legal per a la presa de possessió. Tots els regidors van tenir un record per en Joan Dordes. A més, es va guardar un minut de silenci en la seva memòria abans d'iniciar el plenari. Sempre tenia aquells ànims de millorar el poble, tot el que es pogués fer. No tenia mai un no per resposta. Ens ha ensenyat, inclús en la seva lluita que ha tingut contra el càncer, mai va tirar la tovallola. Ha sigut un exemple. Un cop escollit el nou alcalde, es va celebrar una segona sessió extraordinària telemàtica que també es va poder seguir per YouTube. Un dels punts més destacats va ser el de ratificar el dret de dol oficial per la mort de l'anterior alcalde i sol·licitar a la Junta Electoral la credencial del nou regidor que ha de substituir Joan Dordes. Es va fer públic que Josep Palau, de la llista de Junts per Campelles i el Baell, que havia d'entrar al consistori per ser el següent candidat més votat a les eleccions municipals de 2019, ha renunciat a fer-ho. Per tant, li toca a Judit Cornellà, la que va ser cap de llista d'aquesta candidatura. Tot fa preveure que el seu nomenament es farà efectiu en el proper plenari. Amb l'entrada de Cornellà, Junts per Campelles i el Baell guanyarà presència a l'Ajuntament amb 2 regidors. Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, passarà de 4 a 3. Els republicans van aconseguir 4 dels 5 regidors possibles a les darreres municipals.